Tonight, tonight won't be just any night. Tonight there will be no morning star. Tonight, tonight, I see my love tonight, and for us we'll stop where they are. Today the minutes seem like hours, the hours grow so slowly, and still the sky is light. The sky is light. Oh, moon, glow bright, and make this endless day, endless night. Tonight, I'll see my love tonight, and for us stars will stop where they are. Today the minutes seem like hours, the hours grow so slowly, and still the sky is light. Oh, moon, glow bright, and make this endless day, endless night. Tonight. Bona nit i benvinguts a la gala d'entrega de premis de les Arts Escèniques Valencianes 2018. Soc Rafa Alarcón i és per a mi un honor presentar estos premis que fa 8 anys que no es feien. Abans es deien els Premis de Teatres. 8 anys. Moltes coses han passat en estos 8 anys. S'ha tancat i s'ha tornat a obrir un canal de televisió. Abans es deia Canal 9, ara es diu A Punt. A què? A Punt, mama, A Punt. A Punt, l'antiga Canal 9. Ah, si a ma mare encara li costa assumir els euros i els trec que traduir a pessetes, el que li costarà a la gent deixar de dir Canal 9. Bueno, per no parlar d'estos premis. Estos premis, en realitat, oficialment, es diuen Premis de les Arts Escèniques de la Generalitat Valenciana, organitzats per l'Institut Valencià de Cultura. Li dic a ma mare, mama, vaig a presentar els Premis de les Arts Escèniques de la Generalitat Valenciana organitzats per l'Institut Valencià de Cultura. Me diu, que vas a organitzar què? No, mare, que vaig a presentar els Premis de Teatres. Ah, i els ficaran per Canal 9? Per A Punt. Per a on? Per Canal 9, mama. I en directe. Per cert, aprofite per a saludar als telespectadors de Canal... Perdó, de A Punt. Hola, què tal? Soc Rafa Alarcón. Vos preguntareu per què estic jo presentant esta gala. Per descarte. Primer vam pensar en un actor famós, un actor conegut, guapo, en planta, i que no estiguera massa posicionat políticament. Però no han arribat al caché de Toni Cantó. Després vam pensar en una actriu valenciana, amb estil, que tinguera un premi, a poder ser un Goya. Però Rosana Pastor ha dit, ara no podemos. Després vam pensar en Pepe Sancho, però no l'han localitzat. A mi també m'ha fet mal. Bé, tornant a Toni Cantó i a Rosana Pastor, tan mal està el tema d'actor i actriu per a que vos fiqueu de diputats? No, de veres, tan mal està? És una pregunta retòrica, no vull fer un debat. I un missatge per als polítics. Són molts els actors i actrius. Hem començat en estos dos. Però com no vos fiqueu les piles en el tema de la cultura, començarem a enviar-vos actors i actrius, ja veureu què feu.
Poca broma que com Nacho Vidal es fa ser diputat vos la clava a tots, Bé, parlant de polítics, està Joan Ribó? Sí, què tal? M'havien dit que venies en Valent Bici i dic, igual no arriba, però eres una fletxa, Ximo Puig ha vingut? Ah, no, està en Madrid, buscant finançament. I està igual. Crec que esta va ser l'última gala que presente. Encara que si guanya el PP, igual és l'última gala que es fa. El que sí que ha vingut és el president de les Corts, Enric Morera. Fort aplaudiment. Bé, m'ha tocat a mi presentar la tornada dels Premis de les Arts Escèniques de la Generalitat Valenciana, organitzat per l'Institut Valencià de Cultura. Haguérem pogut buscar un nom més comercial, no? Per exemple, els Goya. Els Premis de Cinema a Espanya es diuen els Goya pel pintor. Els Premis de les Arts Escèniques nacionals es diuen els Max, pel personatge de Max Estrella de Luces de Bohemia de Valle Inclán. Ho sabies? Sí. No. Què pensàveu? Que era perquè, mira, m'han donat un premi perquè sóc lo Max. I a Estats Units els premis de cinema es diuen els Oscars. Per què? Perquè un que els estava pintant va dir, mira, s'assembla al meu tio Òscar. I es van dir els Oscars. No, bé, els Oscars per què? Perquè s'assemblen a son tio. Cap problema? Cap problema. Soc americà. Les coses no han de tindre un sentit per a mi. He votat a Trump? Això és de veres, lo dels Oscars. I lo de Trump també. Estos premis podien haver-se anomenat, no sé, els Premis Sorolla, pel pintor, o els Premis Vicenteta, pel personatge del Virgo de Vicenteta, o els Premis Xufa, per l'Horchata. Clar, té altres connotacions, al final no s'han posat d'acord. I cada vegada, de les 18 que donen un premi, diran i el premi a la millor realització d'escenografia de les arts escèniques de la Generalitat Valenciana, organitzat per l'Institut Valencià de Cultura, és per a 18 vegades. Esta gala es farà llarga. Però per evitar que es faci més llarga hem tingut una idea genial. Les gales de vegades es fan llargues perquè els premiats o premiades donen les gràcies a tot el món que han conegut des de que van néixer. A veure, premiats i premiades. Pot ser que siga la primera vegada que et donen un premi en la teua vida, excepte si eres Casany. Si eres José Manuel Casany, ha rebut 15 premis d'interpretació. També pot ser que siga l'última vegada que et donen un premi, excepte si eres Casany. I pot ser que siga l'única oportunitat que tingues de parlar en directe a la tele. Però en tot i això, per favor, sigues breu. Excepte si eres Casany. Si eres Casany, fes el que et doni la gana. I si no eres breu, farem això. Albano, quan vulguis. Albano, m'estàs apuntant? Albano, a mi no. És que no sé com es diu. És un amic meu que és Albano Kosovar, però... Escolta, bé, per favor, premiats i premiades, sigueu breus. No volem netejar la catifa. Gràcies. Per cert, així es fa molt bon teatre. Enguany hem tingut espectacles que s'han representat en teatres com el Centro Dramático Nacional, en La Orilla, Teatros del Espanyol, Iván y los Perros, Teatros del Canal, Pels Pels, Sala Gaudí de Barcelona, Shakespeare in Berlín, Gran Teatro de Cáceres, Merlín el Musical, i per no parlar dels Nadals. Estos Nadals, tots els teatres estaven plens. La Rambleta, el Flumen, Thalia, Olímpia, Sala Rusafa, Carme Teatre, el Principal de Castelló, el Principal d'Alacant i el mateix Principal de València van tindre una ocupació propera al 100%. I tots aquests espectacles que han omplit les sales en Nadal i que han triomfat fora de la nostra terra, tots aquests espectacles, avui no estan nominats. Està clar que en uns premis així no poden estar tots els que són. El que sí podem assegurar és que són
tots els que estan. I els que estan són... Els hem vist en imatges, ara els tenim així en persona. Senyores i senyors, amb tots vostès, els nominats i nominades als Premis de les Arts Escèniques Valencianes 2018. Xam, pam, pam, pam. Parabam. Xam, pam, pam. Param. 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 Param, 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 param. Tony Aparici, Isabel Abril, John Santa Creu, Jaume Policar, Cuevas, Zapico, Limón García, Gustavo Ramírez, Leo de Bari, Bruno Tamarín, Santiago Martínez, Damián Sánchez, Salvador Roger, Mercè Tienda y Josep Manuel Casany, Víctor Sánchez y Xavier Puchades, Chimo Rojo y María Cárdenas, Pascual Peris y también Juanjo Llores, Ángela Verdugo, Ana Luján, Ayaso Ribes, Eduardo Zúñiga, Silvia Valero, Agueda Llorca, Pico Alvin, Daniel Abreu, Carles China, Joan Miquel Reig, Luis Crespo, Patricia Mardo y Chavo Jiménez. Médulas al clase en la capilla de los niños, los reyes del mambo y de Tracao, la oveja errante, el pequeño Pitbull, Lluita en Portats Olea, la diferencia es panorama de los insectos, Celestina, Comissura Mulier, Aventures de Tomasa Sawyer, Anormal, Habitació 801, Kitty Craft, Síndrome i ja està, param, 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 pam. Nominats i nominades que rebran els premis i hauran de parlar, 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 des de ja els demanem que no s'estenguen massa, que volen sopar, un bon bocata de calamars i jo un xivito nanabras. A la tosa escena, per favor, que fa 8 anys que no es vegem. Açò comença ja. Salut!
repente parte de ti. Perdona, Ricard, però tu eres una de les estrelles Michelin de la nostra cuina, veritat? Ningú és perfecte, però tu sí que eres una estrella de la nostra escena. Ai, estrella. Ricard Camarena, el cuiner. Pilar Almeria, una de les grans del nostre teatre. Crec que no necessita presentació. Sí, fa molt de temps que em dediqui a això, la veritat. L'altre dia vaig estar en un lloc, a veure com es deia, no sé què, Canalla. Canalla Bistró, així. Sí. Restaurant nostre. Em va encantar. I també m'encanta el programa això que fas en Apunt de cuineres i cuiners. L'has vist? Sí. Saps que eres molt bon comunicador? Moltes gràcies. Jo tinc que confessar-te que he gaudit moltíssim en moltes de les teves interpretacions. I al final, si el dones compte, crec que ens dediquem quasi el mateix, a intentar que la gent que està al nostre costat, per almenys un ratet, que siga un poc més feliç. Ai, no saps com t'agraïs que digues això. Perquè moltes voltes, des dels escenaris, no tens idea si estàs arribant a la societat. Per supost que estàs arribant i jo crec que és el moment ara, el moment de que comencem a valorar de veritat el que tenim. Els grans professionals que n'hi ha en aquest sector i en altres molts sectors, és que són d'ací. Molt bé. Doncs fem el que hem vingut a fer, que és lliurar els 2 primers premis de la nit. Millor direcció escènica i millor direcció coreogràfica. I els nominats són, de millor direcció escènica, Joan Santacreu, per Mulier, Jaume Policarpo, per La Celestina, i Eva Zapico, per Mèdula. I el premi és per a Jaume Policarpo per La Celestina. Moltíssimes gràcies al jurat que hagi pres aquesta decisió. Evidentment, la meva admiració, la meva estima, el respecte per Eva i per el senyor Santacreu, perquè els aprecis, els admiro i els estime molt com a company. I és que això d'estar nominats per a diverses coses és un compromís i un lío, perquè no pots preparar-te res, perquè és com que no té sentit. Si per una ja no t'ho prepares, per tantes ja no sé què fer. Direcció Celestina. He d'agrair, evidentment, especialment els 2 actors que han estat dirigits per mi o martiritzats per mi en tot aquest procés, que són Pau Gregori. No, és que és Blanco de veritat. Es confonem perquè és Pau Blanco Gregori. Que sí, però passa que n'hi ha un altre Pau Blanco. Clar. Hi ha que de Llorca que està per allà. Bueno, els directors ens enamorem literalment dels actors quan comencem a treballar amb ells. Això és exactament així i el que tens ganes és d'anar-te'n al llit amb ells, bàsicament només començar. A mi m'ha passat també això exactament amb un i amb l'altre. Però com els bons directors són els que sabem reprimir aquests impulsos, aquests baixos instints, i ens dediquem a treballar i a canalitzar, a sublimar este desig incontenible i canalitzar-lo cap al teatre, que és l'important. Jo vaig descobrir això ja fa temps i és la meva tècnica particular, per si a algú li interessa. A banda de tot això, Celestina ha estat un procés llarg, complicat, molt exigent, especialment per als 2 actors, i si al final hem arribat on hem arribat és sobretot gràcies al seu esforç incommensurable. Agrair-los especialment a ells, també a la resta de la companyia, evidentment, especialment a Miguel Ángel Camacho, que ha fabricat els titelles fantàstics que utilitzem, a Ximo Rojo, que ha fet la il·luminació, que també el tinc per aquí darrere, a Ruta Tienza, a Marisol Limiñana, que s'encarreguen tant de la producció com de la distribució, i
a Maria, que també ha fet el vestuari, i em deixa algú, però bueno... moltíssimes gràcies a tots, només tenc més perquè... Bon, anem a continuar antes que vinga l'Albano altra volta. Els nominats a la millor direcció coreogràfica són Mamen García per Molière, Daniel Abreu, Gustavo Ramírez i Eduardo Zúñiga per Lluita i Ángela Verdugo per Anormal o La oveja errante. I el Premi de les Arts Escèniques és per a Mamen García per Molière. Molt bona nit. En principio quería agradecer al Instituto Valencià de Cultura por retomar estos premios, que creo que son tan necesarios para toda la profesión. En segundo lugar, quería agradecer a Juan Pablo Mendiola, porque yo estoy aquí gracias a él. Me presentó a Joan Santacreu. Y sobre todo a Joan Santacreu porque ha confiado en mí, en mi trabajo, en casi todas las producciones. También este premio sería imposible sin estas Muliers que están detrás, que cada día ellas, estas intérpretes, son las que hacen que nuestro trabajo, nuestra creación, cada gesto, cada mundo mágico que tenemos en la cabeza sea posible y llegue a todos vosotros. Queda mucho por hacer en cuestión de la mujer, pero si me dais la oportunidad, yo seguiré trabajando por ello. Muchas gracias. Quería agradecer también, porque sé que es un poco difícil vivir con personas creativas, y quería agradecer este premio a Feliu y Félix, que viven conmigo y saben que a veces estoy, pero a veces no estoy. Y gracias. Muchas gracias. Say that in friends, when they drill to romance, it means that it's so good. Oh, c'est si bon. So I say it to you, like the French people do, because it's oh so good. Every word, every sigh, every kiss, dear, leads to only one thought, and it's this, dear. It's so good, nothing else can replace just your slightest embrace. And if you only would be my own for the rest of my days, I will whisper this phrase, my darling, c'est si bon, oui, oui.
El gran futbolista, el gran capità del València Club de Futbol. Per favor, Asun, sóc jo qui t'ha d'admirar a tu. Després de veure el que he vist, això no es pot comparar amb 22 tios pegant-li patades a una pilota. O ties. Com? 22 tios o 22 ties. Perquè encara que el futbol siga un esport majoritàriament d'homes, també tenen molta importància les lligues femenines. Tens tota la raó, però l'únic que volia dir és l'esforç, concentració i energia necessàries per a fer això que acabes de fer. Això és el treball de moltíssimes ballarines d'aquest país. I ballarins. Com? I ballarins, encara que siga una passió majoritàriament de dones, també hi ha molts ballarins. Tu per a ser futbolista tens molta làbia. Vinga, continuem, David. Sí, anem a lliure els premis. Anem. Els nominats al millor ballarí són Salvador Rocher per Pi, Santiago Martínez per Mèdula, Toni Aparici per Divines Paraules, I el premi al millor ballarí és per a Toni Aparici per Divines Paraules. Sing, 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 everybody start to sing, la la la, oh, oh, oh. Now you're singing with us, sing, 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 everybody start to sing, la la la, oh, oh, oh. Now you're singing with us, swing. Pues gràcies. Jo pertany a l'època antiga i va estar nominats moltes voltes i mai vas guanyar, així que... Ja en la tardor, doncs està bé. Després tinc una anècdota del món del futbol. Jo en el col·legi era raret i no jugava al futbol. Me dedicava a jugar a aventures, amb els amics i tal, i com ningú me convidava a l'aniversari seu perquè no jugava al futbol ni a la comunió, doncs al final vaig tindre que jugar al futbol, però per una qüestió social, no és res més. Després volia fer un xicotet homenatge al segon meu cognom, que és Sevilla, perquè tot el món me coneix per Toni Aparici, però a mi me diuen Toni Aparici Sevilla. Ma mare és Julia Sevilla, que està sentada ahí en el pati de butaques. Ella pertany a una història ara mateixa de la televisió i m'ha dit no digues el meu nom perquè si no, si tens algun treball diran que és per... Té igual. Ella i la seva família, los Sevilla, han sigut fonamentals en la meva carrera perquè m'han acomiadat materialment i en els ànims quan me faltaven i per això volia dedicar-li un xicotet espai, no és el que es mereix, a ella i a la seva família. Gràcies, mare. Rafa, jo com he estat nominat 5 voltes tinc 5 minuts, m'ha dit el director de la gala. El que dóna la gana. Ves? Com Casany. Després també volia dir-te que els ballarins també poden ser polítics i les ballarines. Que has dit els actors i els actrius, els ballarins... Després volia donar les gràcies, per suposat, a Nanda Dansa, perquè és fonamental en la meva trajectòria, en la meva part d'intèrpret, i obrint aquestes gràcies, aquest agraïment a tota la gent que ha passat per ella, que m'ha ajudat, he després de tots i de totes, i continuo deprenent de l'elenco meravellós que
del que puc gaudir cada dia que puig a l'escenari en Pinocho i en Divines Paraules. Així que gràcies a tots i a totes per el treball que feu, perquè m'obligueu a ser millor o intentar-ho, però menys. També, i això és una cosa que tots ens dediquem als arts escèniques tenim clar, és que a soles de ballar no se pot viure. Hi ha que donar classe, no en un lloc, sinó en diversos. Doncs vull donar les gràcies també al Conservatori Superior de Dansa de València, que de moment treballa allí. Ho deixa caure, així. A la Sala Rusafa, on treballa també com a docent i com a artista a moltes voltes. A l'Escola de Valldussó Ritme, d'Aquilino, que també dona classe, me'n vaig a Valldussó a donar classe. I al Centre de Dansa de Bartomeu, em dona classes també, per a després poder anar-me de bolo el cap de setmana i el dilluns a les 9, com Santi de la Fuente i altres més, donar classe al conservatori, sense haver dormit i en una furgoneta. En l'última prova del seguro de la companyia me va dir que estava sordo, així que no he sentit res. I després volia donar gràcies també a Capella de Ministers, a PTV, que també he treballat amb ells, i a molta gent que també han utilitzat els meus servicis i m'han ajudat a créixer més com a intèrpret i com a coreògrafa i com a artista al remat. I al final volia donar les gràcies a Iris per acomiadar-me no sols artísticament, sinó també en lo íntim. Moltes gràcies. Les nominades a la millor ballarina són Isabel Abril per Salt, Ana Luján per Divines Paraules, Laia Sorribes per Mulier, I el premi a la millor ballarina és per Laia Sorribes per Mulier. Moltes gràcies. Bueno, moltíssimes gràcies. Enhorabona, Isabel Abril, Ana Luján, això és compartit. I Mulies, no sé on esteu, però això és de totes, totalment. O sigui, què vos vaig a dir que no sapigueu? Melissa, Ana Lola, Esther, Lara, Pau... Bueno, Mulier és la unió i la força de totes en escena, totes eixem la pell cada volta que ens posem les xanques i eixem a escena, i això és de totes, Muliers, vamos. I moltíssimes gràcies a tot l'equip de Mulier, a Joan, per tindre la valentia de tirar un projecte així endavant, per confiar plenament en totes nosaltres que acabaríem ballant a sobre de les xanques i per dirigir d'aquesta forma tan meticulosa i exigent. A Roser, Pauleta, Mamen, Damià i Joanmi, gràcies per aconseguir entre tots un espectacle tan rodó que ens permet viure, sentir, vibrar i commocionar cada volta que ens posem les xanques i eixim a escena. I a Loles, gràcies per aconseguir que la paraula superxira siga una realitat. Infinites gràcies als meus pares, al meu germà i a tota la meva gent que m'envolta i em feu sentir tan estimada i recolzada sempre. Vosaltres sou el major èxit que he aconseguit mai. I, bueno, sempre que tenim funció de Mulier, li dediquem la funció a una dona i avui no podia ser menys. Segur que les Mulies estan d'acord que este premi va plenament dedicat a totes i cada una de les dones que viuen la repressió masclista d'esta societat on existeix la paraula manada i jutges que la defensen. I gràcies a Mulier.
gràcies a Muller hem visitat països on hem pogut veure que la dona no només viu en una societat masclista, sinó que viu en una presó masclista, on hi ha plagues senceres demanades. Per totes elles, per les d'allí i per les d'ací, nosaltres anem a seguir xafant ben fort a sobre de l'escenari cada volta que ens posem les xanques. Moltíssimes gràcies a tots. Gràcies. Un moment que esteu parlant de la creativitat, de l'energia, de l'esforç físic dels intèrprets de dansa, però cal dir que a més de tot això, en teatre tenim també la paraula. Paraula? Sí, la paraula. Al futbol també tenim paraules, també de ben grosses. Però millor que no les diguem així, que ho pregunten als àrbitres i veuràs. És curiós com per a dir que algú està encertat es diu que ha fet un gol. I al futbol, quan algú intenta enganyar, es diu que està fent teatre. Sí. Bé, però això són aspectes pejoratius que tingueu al vostre ofici. És un problema vostre. Al final, clar, mira, no em contes històries, no em contes un cuento, mira que eres payaso. Sí, com si actuar fora mentir. Quan no hi ha res amb més de veritat que una bona interpretació de teatre. Voleu saber els nominats i nominades a aquesta categoria? És clar. Els nominats al millor actor són Leo de Bari per Síndrome, Bruno Tamarit per Cusco i Josep Manuel Casany per Nadal en casa Escupielo. El premi es per a Josep Manuel Casany per Nadal en casa de Cupielo. No m'he preparat res, perquè s'han passat una miqueta, que això de 15 premis anem a deixar-ho en 8 o 9. Moltes gràcies per estar ací, gràcies a Culturarts per recuperar aquests premis, com hem dit. Com bé deia també Toni Aparici, els actors també, viure a València del teatre només és pràcticament impossible, i aquí tindreu en compte. Gràcies al jurat. A veure, gràcies a que la tele a punt, la nostra televisió torna. Això igual ens fa poder viure, a part del teatre podem fer alguna cosa de tele. I res, i vaig directament perquè volen que anem a la pressa. Això va per tots els actors valencians, començant per Bruno i Leo, perquè vos estime i vos admire molt, encara que no ho parega. I va per la companyia Teatre Micalet, que ha comptat amb mi una altra vegada. Gràcies a aquest equip de producció i promoció, encapçalats per Pilar Almeria, a tot aquest repartiment fantàstic. Sou tots tremendos i tremendes. I a Joan Peris, el director. Joan, tenim un premi, ho hem de celebrar. I vaig ja a la cosa familiar. Gràcies a... Va per la meva família, per ma mare, les meves germanes i sobretot per mon pare, perquè és el Cupielo major, m'he inspirat amb ell, és un home que el seu estat natural és hiperbòlic, ell està sempre en comèdia de l'art, en l'Arlequino, i no li arriba mai, ho intenta però és molt millor actor que jo. Gràcies, papi. Al meu fill, Marc, un bes, t'estime i visca la mare que t'ha parit, i a la dona que estime també, que és una meravellosa persona i magnífica actriu, Cristina García. Va per tu, també, i per tota la teva família. I me passa ja la cosa social. Va ràpidet, tranquil, Rafa. És inevitable. Avui, justament, és que, clar, he posat aquesta data l'1 d'octubre. Fa un any, a les 9:30 del matí, jo vaig engegar la tele
I, clar, em vaig posar a plorar com un descosit. I va també per aquesta gent que d'una manera pacífica i democràtica volia depositar un butlletí en una això. Només volia fer això. I l'únic... I és que el que es van guanyar va ser hòsties i hòsties i hòsties. Dona igual l'edat i la condició. Va per ells. També m'agradaria dedicar-lo a moltes associacions, persones i això, però n'hi ha una preferència i no puc evitar-ho, és a l'Associació de Víctimes del Metro de València, perquè ens ha donat una lliçó de constància i d'humanitat. I nosaltres, la professió, el teatre valencià, en aquest cas, ha anat en el mateix tren. I no puc evitar tampoc este premi va per zero responsables. Aquest espectacle que la professió, actors, actrius, directors, directores, autors, autores van realitzar. Moltes gràcies. És inevitable recordar que, enhorabona també per aquest text que s'ha editat per la universitat, i si parlem de la universitat és inevitable pensar en en Josep Lluís Cirera, i que t'estimem i t'estimarem sempre, Josep Lluís. I ja està. Això va per Josep Lluís. I ja acaba. Es van apretar, certes persones ens van apretar el gürtel mentre ells es posaven sobres pel baix de la taula i nosaltres, en aquell moment en què diguérem nos, a veure si aprofitem i els polítics i la societat no siguem tontos i aprofitem ara la situació en la que estem passant, que crec que s'anirà molt millor. Visca el teatre, salut i democràcia. Gràcies. Les nominades a la millor actriu són Mercè Tienda per Síndromo, Sílvia Valero per Cuzco, Àgueda Llorca per La Celestina. I el premi és per a Àgueda Llorca per La Celestina. Gràcies. Jo no tinc tantes tables com Casany, així que vaig a llegir, val? A veure... Bona nit, moltes gràcies a l'Institut Valencià de Cultura per recuperar aquests premis tan necessaris per a la professió i a la nova televisió valenciana per contribuir a visibilitzar les nostres arts escèniques. Soc molt conscient que un premi artístic és sempre subjectiu i soc capaç de relativitzar el que això significa. Però moltíssimes gràcies a tota la gent que ha pensat que jo mereixia aquest reconeixement, perquè per a mi serà una empenta per continuar creixent com a actriu. Em queda encara molt de camí per recórrer i jo mai no vull deixar d'aprendre. De fet, vull dedicar aquest premi a tota la gent de qui aprenc i de qui he après. Mestres, companyes, família, als meus barbàries, a Vicent, per la teua ajuda incondicional, i als meus primers mestres, a ma mare, que em va ensenyar a llegir en veu alta des de ben menuda i em va portar al teatre, i al meu pare, per ensenyar-me a estimar l'art i sobretot per ensenyar-me a observar. Ell sempre diu una frase que m'agrada molt, que és que qui no sap veure el seu carrer no pot veure el món. I li agraïsc això perquè pense que el nostre ofici en definitiva va molt d'això, d'observar. Jo aprenc molt veient-vos treballar a tots, companys i companyes. Mercè, Sílvia, per a mi heu sigut sempre un referent i ha sigut un honor estar nominada amb vosaltres. Però el teatre és col·lectiu i jo no estaria avui així sense l'equipàs que ha creat Bambalina. Perquè la nostra Celestina no és una obra feta per 2 actors, és una obra feta per 10 artistes. Fernando de Rojas,
Miguel Ángel Camacho, Ximo Rojo, Maria Almudévar, els meus àngels de la guarda, Ruth i Marisol, gràcies per tot, no se n'esteu. A Jaume, gràcies per la confiança que depositares en mi, per regalar-me un procés d'aprenentatge tan ric. M'has ensenyat que la incertesa que abans em paralitzava és en realitat el millor motor per a crear, que el risc, el joc, l'estima i el plaer pel que fem són la clau per a que es produïsca l'art. T'admire. I Pau, que bé et va la polisamia del teu nom, quan m'has aportat com a actor i sobretot com a persona. A tu no te'l dedique perquè este premi és teu i perquè per a mi el premi ha sigut tu. T'estime moltíssim. Junts a l'escenari som un, així que, per favor, puja, no em facis baixar a per-te un tacons. Bé, parlava abans de la paraula com a eina de treball dels actors i les actrius. Eixes paraules són fruit de la creativitat d'unes persones que moltes vegades romanen a l'ombra dels focus i dels escenaris. Els autors i autores dramàtics. Dramaturgs i dramaturgues valencians que moltes vegades han estat ignorats i fins i tot oblidats als nostres escenaris i que són els que millor poden reflectir l'ara i ací de la nostra realitat. Per això, fa uns anys, sota l'impuls del Consell Territorial de l'ESGAE a la Comunitat Valenciana, va néixer l'Associació Valenciana d'Escriptores i Escriptors de Teatre, que l'actual director adjunt d'Arts Escèniques de l'Institut Valencià de Cultura siga un dels seus membres fundadors és una satisfacció per a tot aquest col·lectiu. Així que convide a l'escenari a Roberto García. Autoritats, amigues, amics, sé que no esteu ací perquè esta gala la passem per a punt, o per fer-vos la foto, o en alguns casos perquè les eleccions són d'ací a pocs mesos. Esteu ací perquè sou conscients de la importància de les arts escèniques per a la nostra societat, i això m'ompli de felicitat. Sou conscients, per exemple, que les arts escèniques incrementen el benestar de les persones que gaudeixen d'elles i, per tant, incrementen la seva salut, i això ajuda al progrés econòmic. Sou conscients que cada euro invertit en arts escèniques multiplica clarament els seus efectes en termes d'ocupació i productivitat en múltiples sectors econòmics, no només en els estrictament artístics. Les arts escèniques, a més, són un excel·lent antídot contra el pensament únic, els dogmatismes i els fonamentalismes, i per tant són generadores d'una ciutadania més madura i més crítica, base d'una verdadera democràcia. Sé que sou molt conscients d'això, però per si algun despistat o despistada no era conscient, jo ho deixo caure. Sobretot ara que es prepararan, revisaran i discutiran els nous pressupostos. Em dirigís també a la gent que ens està veient per televisió. Us convido a viure l'experiència única de les arts escèniques, una aventura diferent, intensa, viva, que no trobareu a cap pantalla. Si una aventura és la possibilitat, per un moment, de ser un altre, de jugar, de ser infidel, jo vos convide a posar-li les banyes a la vida insatisfactòria. Als teatres viureu aventures excitants emocional i intel·lectualment, aventures salvatges, aventures divertides, aventures d'una sola nit irrepetibles, aventures físiques i plenes d'energia en el cas de la dansa, aventures en llocs poc habituals en el cas de les arts de carrer.
o aventures camasútriques en el cas del circ. Entre els espectacles nominats d'esta nit teniu fantàstics motius per a caure en la temptació, però hi ha també un fum d'espectacles excel·lents, no nominats, que vos deixaran més que satisfets. Ja per acabar, companyes, companys de les arts escèniques, recuperem estos premis de gran tradició per a nosaltres i el primer pensament que em ve al cap és que un dels premis més merescuts és el que ens haurien de donar a tots nosaltres per haver aguantat l'inaguantable i haver suportat l'insuportable en aquests temps que ens va tocar viure. Moltes gràcies. I ara, per a lliurar els següents premis, m'agradaria que m'acompanyara una dramaturga, actriu, membre de la companyia Perros Daneses i presentadora del programa Rosquilletres d'Apunt, Laura Sanchís. Bona nit. Gràcies, Roberto. Bé, ja ho has dit tot. Així que ara, per començar, a mi també m'agradaria, com ja ho has dit, demanar un aplaudiment per a aquests espectacles magnífics, no nominats, que també estan així esta nit. I bé, sense més, què et pareix si comencem? Perfecte. I els nominats al millor espectacle per a xiquets i xiquetes són Les aventures de T. Sawyer, una producció de teatre Escalante creat per la Teta Calva. Les 7 diferències, una producció de teatre Escalante creat pel Pont Flotant. Kitty Craft, Bambalina Teatre Practicable i Pequeño Big Blue de Panic Map. I el premi és per a... Les 7 diferències, una producció de teatre Escalante amb creació del Pont Flotant. La veritat és que pensava que no, així que no he pensat res. Però bueno, gràcies al jurat per el premi. I bueno, com la cosa anava de futbol, jo volia recordar avui a un company de l'equip de govern que deia que l'Escalante és un gran equip de futbol. Jo diria, amb un gran entrenador, que és Josep Policarpo, gràcies, però sense estadi. Esperem tindre prompte estadi i a sols me queda dir una cosa, llarga vida a l'Escalante. Gràcies. Bé, jo també volia donar les gràcies i com això dels premis té molt a veure amb les regles de l'azar, crec que la millor manera de celebrar-los és compartir-los. Per tant, compartir-los en primer lloc amb Flotant, també amb la Teta Calva i amb totes aquelles companyes i professionals que ens han acompanyat al llarg d'estos 2 anys. I després faré una pausa dramàtica per a dir que crec, com deia Rosa, crec que el Teatre Escalante modestament reuneix tots els requisits de viabilitat que jo crec que ha de tindre un projecte escènic, un projecte artístic. I a pesar d'això portem 2 anys patint una situació d'excepcionalitat.
Per tant, demane a totes les forces polítiques que ens ajuden a aconseguir la normalitat que tant necessitem per a treballar. Gràcies. Bueno, jo llegiré com Àgueda. Moltes gràcies a tots els que esteu així, celebrant-ho, a tots els que estan veient-ho a casa. Hem de nomenar primer que res a Àlex, perquè avui és com si ens faltara una cama o un braç, perquè Flotant el vam fundar 3 estem així, però Àlex està a Madrid perquè per Flotant està allà a Madrid i volem dedicar-li este premi. Moltes gràcies a tot l'equip, a Aruba, a Natalit, a Hu, a Sebe, perquè amb vosaltres hem ampliat la família i la veritat és que és un plaer haver treballat i continuar treballant amb tots vosaltres. Gràcies. Qui més? És que són molts. A l'equip de l'Escalante i en especial a tu, Josep, per haver confiat en nosaltres i haver-nos donat plena llibertat en el procés. Gràcies perquè estàs ahí aguantant i has arribat en un moment on tot pareix que s'enfonsa, però jo crec que no s'enfonsa. Jo crec que a l'inrevés, està mantenint-se i està pujant. Moltes gràcies a Yolanda perquè no se t'escapa ni una mai. Jo crec que avui no has vingut però estàs veient-nos per la tele. Mai no se t'escapa ni una i sempre amb tanta estima i tanta alegria. A Marc i a Santi, perquè sou indispensables per a nosaltres. A Juancho, perquè sempre estàs ahí, perquè sempre estàs dispost. A Rafa, a Imma i a Joangre de Pro21, perquè ens enteneu i sobretot perquè cuideu molt tot el que fem. A Pedro, a Fermín, a José Ignacio, a Daniel, a Josep, a Javi, a Panchi, a Carmela i a Manu. Gràcies perquè sou un superequip. I per acabar, volem donar les gràcies a totes les xiquetes, a tots els xiquets i als adolescents que heu vingut a veure les diferències. I en especial volem donar les gràcies a les mares, als pares, iaies, iaios i als mestres que vos acompanyen al teatre. Esperem que no perdeu mai el costum. Moltes gràcies. I els nominats al millor espectacle de circ són Emportats, de la Trócola Companyia de Circ, Comissura de la Companyia Patricia Pardo i Habitació 801 de la Companyia Lucas Escobedo. I el premi a millor espectacle de circ és per a Emportats, de la Trócola Companyia de Circ. Bona nit a tots i totes. Moltes gràcies. Moltes gràcies al jurat pel reconeixement. Volíem agrair a l'Institut Valencià de Cultura poder celebrar la nit de les arts escèniques i poder-la celebrar amb una categoria pròpia de circ, perquè és el primer cop. Gràcies, gràcies de veritat. Sabem que queda molt de camí per recórrer i situar el circ aquí amb les nostres especificitats i la nostra realitat, però sabem que estem treballant
tots i totes junts per això i ho aconseguirem segur. Volíem compartir aquest premi amb les nostres famílies, amb els amics, amigues, companys, companyes, amb el públic que ens manté vius i ens fa vibrar cada cop que pugem a l'escenari, per això ho fem. Gràcies, de veritat. I també a les companyies que no estan aquí avui i que pensem que haurien d'estar. Gràcies a tots i totes. I per mi especialment, ja que tinc el micro, l'últim agraïment és, compañeros de la Trócola, familia, gracias por este viaje, porque sois la mejor compañía para hacerlo. Salud y circ. Bé, els nominats al millor espectacle d'arts de carrer són De Traca, de Pepa Cases, dansa teatre; Mulier, de Maduixa Teatre; i Olea, de la companyia Visitants. I el premi és per a Mulier, de Maduixa Teatre. Molt bona nit, totes i tots. L'última gala de premis com aquesta van guanyar el premi al millor espectacle infantil, però no ens van deixar parlar. Tampoc ens van donar un guardó tan bonic com aquest de Manolo Boix, ni tampoc vam eixir per la tele, així que moltíssimes gràcies, Institut Valencià de Cultura. Podríem dir moltíssimes coses de Mulier, però anem a resumir. Mulier és únic perquè tenim un equip únic i és la nostra família, i dir-vos que em sent molt afortunat de poder viure aquesta experiència que estem vivint tan bonica, tan trepidant, i ens esperen moltes aventures més. Moltíssimes gràcies també a l'Ajuntament de Sueca per deixar-nos ser residents al nostre poble, i moltes gràcies. I com no, permetiu que aquest premi en concret el dediquem a totes les nostres mares. Moltes gràcies. Abans de desaparèixer, vull aprofitar per a felicitar a l'equip artístic de la gala, al personal tècnic i de gestió tant de l'Institut Valencià de Cultura com de A. per tota la feina que han fet i que estan fent en aquest moment. Moltíssimes gràcies. Si em dius adeu, vull que el dia siga net i clar, que cap ocell trenque l'harmonia
tingues sort i que trobes el que t'ha mancat. Tot el fruit que et puga donar, el camí que escrius. Per demà, que demà, mancarà el fruit de cada pas. Caminar, per això malgrat la boira Crec que molta d'esta gent estaria molt contenta de que s'hagin recuperat per fi els premis. Què ha passat, Casany? Quina sorpresa! Enhorabona! Llàstima, no sé si ho sabies, que fa anys estos premis tenien una dotació econòmica de 3.000 euros. Enguany no. Però el que no hem llevat... No. Escolta, que no hem llevat l'estatueta de Manolo Boix. I tindre un Manolo Boix a casa està molt bé. També està molt bé tindre els productors que tenim a València. Tenim Enrique Fallos, que estarà per ahí, productor de l'Olimpia, José Sainz. També tenim a José Alberto Fuentes, productor de Pavana. Ah, no, perdó. José Alberto s'ha hagut d'anar a Galícia. Tal com està el pati així, era anar-se'n a Valícia o fer-se diputat. Molta més gent que hi ha. Els actors donem la cara, però n'hi ha molta més gent en una producció de teatre. Estan els dissenyadors d'escenografia, els dissenyadors de llums i els dissenyadors de vestuari, per favor. Fort aplaudiment per a dos dels millors figurinistes, Joan Miguel Reig i Pasqual Peris. Pasqual té 2 nominacions. Joan Miquel només una. Mira que sí et guanya, Pasqual. Bé, parlant de vestuari, hem d'agrair al Corte Inglés, que ens ha col·laborat deixant-nos el vestuari a Melòmans i a mi. Gràcies al Corte Inglés. El Corte Inglés no sap que és una col·laboració. El Corte Inglés pensa que l'hem comprat. Però quan demà algú de producció vagi a tornar la roba, se n'adonarà que és una col·laboració. A veure què tenim per així. Home, sí, Carles San Jaime. Per favor, fort aplaudiment per a Carles San Jaime. Un dels millors actors que tenim. Carles, te ho jure, a mi, jo soc fan teu, Carles. A mi m'agrades molt. Carles, a mi m'agrades més que Casany. De veres. A mi tot el que fa Carles, tot el que fas, a mi tot el que fa Carles m'agrada. A mi m'agrada Carles San Jaime inclús quan se li entén al parlar. No sé què diu, no t'entenc. Carles Alberola. Està ficant cara de... Fill de puta.
Carles, jo també soc fan teu, de veres. Carles Alberola, actor, autor i director de Tic-Tac. Fort aplaudiment. Actor, autor i director. No t'han nominat a res? Bé, no, de veres, jo soc fan teu, no sé si ho saps, si t'ho he dit alguna vegada, des que te vaig veure en Per què moren els pares. De fet, Carles, t'ho dic de veres, jo em dediqué al teatre gràcies a tu. Ma mare diu que per culpa teua. Però, i gràcies a tot l'equip de producció de Tic-Tac que ens ha deixat estos marcs tan bonics de l'escenografia. Tic-Tac estarà així al Teatre Principal en Nadals. I Tic-Tac ha guanyat el Premi Max al millor espectacle musical 2018. Fort aplaudiment per a Tic-Tac, el seu equip artístic i el seu equip tècnic que està per la casa. I no és l'únic Max. També tenim Bambalina, que ha guanyat el Max per Kitty Craft al millor espectacle infantil, juvenil o familiar. De vegades pensem que els espectacles de titelles o d'objectes són només per a públic infantil. No. El bon teatre no té edat. I ara ho comprovarem amb un fragment de Kitty Craft de Bambalina Teatre. Mira, és que la veritat em pensava que com que ningú havia vist l'espectacle... Kitty, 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 Craft. Kitty, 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 Craft. Kitty. Kitty? Kitty. Kitty? Kitty. Kitty? Kitty. Kitty? Kitty? Kitty. Kitty? La teua mà. Mà en mà. Oh! Kitty, mira, mira, mira. Ja. Cançó. Pimpiriles, tirilero. Pimpirilas, pirilero. Pimpirilas, ¿no? Pimpirilero no. Pimpirilero no. Pensa. Pilpirindis, esquiris, gilindrinis. Pildilindis, pilindis, gilindrinis. Liles, nada. No. Hey, sí, sí. Somnis d'amor. Somnis d'amor. Somnis d'amor. Al vent. Les cançons. Somnis d'amor. Al vent. Les cançons. Sueños de amor traerán mi canción. Sueños de amor traerán mi canción. Dreams in the air, we breathe when we sing. Dreams in the air, we breathe when we sing. Hey, mira. Hey, millor. Text, text, text. Ei, mireu,
Per ells s'acosten Maria Àngeles Fallos, presidenta de l'Associació Valenciana d'Empreses de Teatre i Circ. I també està Román de la Calle, expresident de la Reial Acadèmia de Belles Arts i catedràtic de la Universitat de València. I Susana Lloret, presidenta de la Fundació del Palau de les Arts. Bueno, como yo soy la más teatrera de los tres, quiero aprovechar para daros las gracias de estar en la gran fiesta de las artes escénicas valencianas, por fin. Gracias a ti. Muchas gracias a ti. La verdad es que es fundamental vuestra implicación en el apoyo al sector creativo valenciano y a las empresas para calar cada vez más en la gente y convertirla en público del bueno. Yo creo que es cuestión de unir esfuerzos y colaborar entre todos. Lo difícil muchas veces a la hora de colaborar es crear la ocasión. Y esta es una ocasión maravillosa para colaborar. Teatro, universidad, literatura, música, artes escénicas, artes plásticas, en fin. ¿Y falta algo, Román? Sí. Jo creia i crec que les relacions entre la cultura, la societat, la universitat, la empresa i la política són fonamentals. Relacions d'intercanvi, relacions de recolzament. Sempre ho he cregut al llarg de tota la meva vida, vinculada a la universitat, un peu fora i un peu dins. No sempre ha estat fàcil, ho sé per experiència, però pelillos a la mar. I anem a lo nostre. Els nominats al millor text són Víctor Sánchez, María Cárdenas, y Patricia Pardo. I el premi és per a Maria Cárdenas per síndrome. Bueno, Merce, Leo, vengan conmigo, por favor. Vengan. Manu. Vení, chavo. L'hem escrit tots, el text. Bueno, yo no preparé nada, la verdad, y entonces lo que quiero es, fundamentalmente, creo que he estado pensando, ¿no? Pero digo, lo único que me sale es celebrar estos premios, por supuesto, y agradecer. Así que lo que quiero es agradecer a este equipo increíble y a toda la gente que hay acá. Ay, perdón. No te rías, che. Bueno, un plano curt ara, un plano curt. No, porque me hace muchísima ilusión, aparte que me encanta,
porque hace 20 años que vivo en Valencia y aunque mi acento no se note mucho, me hace muchísima ilusión y esto me hace sentir un poco más de acá también, ¿no? Y les quiero agradecer al jurado, pero a todos por permitirme ser parte de todo esto, que es mucho para mí. Gracias a todos. Continuamos con els nominats a la millor versió, adaptació o traducció, que són Chavo Jiménez i Maria Cárdenas per les aventures de T. Sawyer, Jaume Policarpo per La Celestina i Xavier Puchades per Classe. I el premi és per a Jaume Policarpo per La Celestina. En fi, un està bé, però dos jo sé que fa ràbia quan estàs baix perquè m'ha passat moltes voltes. Aleshores, no feu cas del premi com si no me l'haveren donat i simplement dir que, com diu el meu amic Xavi Puchades, em crida molt l'atenció i ho trobo molt immerescut rebre un premi per una adaptació com La Celestina, imagineu-vos, si això m'ho diu algú quan vaig començar, no m'ho haurà cregut ni que m'ho jurara en genollons, però en fi, com diu el meu amic Xavi Puchades, dic, jo que em passe la gramàtica i la sintaxis per allà baix, no? Si puc aconseguir això és gràcies a amics com ell que em corregeixen la sintaxi i moltes vegades també l'ortografia. En fi, a banda de tot això, l'experiència de ficar-se dins d'una obra tan complexa com és La Celestina per a mi ha sigut tot un repte. La veritat és que ho trobava impossible quan vaig començar. De fet, li vaig demanar ajuda a Arturo Sánchez Velasco, que ja havíem treballat junts en una versió anterior, la de Faust, que anem ara a preparar per a l'Institut Valencià de la Música, i ell no va poder per qüestions personals. Jo vaig dir, mira, si no em queda altre remei, em fique jo, i la veritat és que estic molt content per haver pogut eixir tan ben lliurat d'una empresa tan requete complicada. Moltíssimes gràcies, però això, com si res, no toca. A veure, els nominats a la millor composició musical són Damián Sánchez per Molière, Luna y Panorama de los Insectos per Médula, y Carles Xiner per Amèlia. El premi és per a Damián Sánchez per Molière. Bueno, lo primer que he de fer, i perdoneu-me perquè segur que n'hi haurà el moment, és que demanar un aplaudiment per als melòmans, que són uns cracs i a més amics i col·legues. Perquè no és gens fàcil el que fan només en la veu, sense suport, a capella, no? Molt valents. També, per supost, enhorabona als meus companys músics. Per favor, més xampany perquè són músics i ja se l'hem acabat. I segur que encara ens queda un rato.
Vull donar les gràcies, per supost, a l'Institut Valencià de Cultura, ja no només per haver tornat els premis, sinó per tots els esforços que fan totes les persones que treballen per a donar-nos un poc de visibilitat als autors i a tota la gent que treballa a les arts escèniques. Per favor, un aplaudiment també per a ells, encara que me repetisca. Gràcies. I bé, per supost, de compartir este premi, les Muliers, que no sé si han tornat o se n'han allà de festa després del premi de teatre, que estan allí, Joan, Mamen, Joanmi, Loles, que també està per allí, Alaya, que la tinc allí en un altre premi. Moltes gràcies per ser un equip tan fantàstic com sou i per permetir-me treballar tan a gust com he treballat. I per últim vull dedicar-ho a la meva família, a meus pares i a les meves germanes, que segur que estaran votant en casa davant de la tele, i a la meva dona i al meu xiquet, que com dia Mamen tenim dies bons i dies no tan bons, i estan tots els dies en mi en esta muntanya russa de viure de la creació artística. Moltes gràcies. Será esta noche especial que ya nunca se olvida. Olvidaré las penas de ayer y las santas esquinas. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Ay, ¿qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Què fas? Va, tira. Gran noche, mi gran noche. En tot cas, serà la gran nit de Melòmans. Fort aplaudiment per a Melòmans. Han fet tota la banda sonora de la gala i l'estan cantant a capella. I diuen que encara tenen dates lliures per a ser contractats. I el podeu contactar en les xarxes socials. Melomans.es. M'han donat 50 euros. Bé, és la gran nit dels nominats i nominades, premiats i premiades i, sobretot, de tota la professió del teatre i la dansa. I jo crec que és una oportunitat perquè s'està retransmitint en directe des d'A Punt, ni m'imagine la quantitat de gent que ens estarà veient. Ma mare, mon pare obligat, i una tia que tinc a Xiva que si ha aconseguit sintonitzar-la. Bueno, més a banda, crec que hem d'estar molt contents que per fi s'ha pogut reobrir la nostra televisió. I dic la nostra en majúscules. I des de la professió crec que hem de fer un esforç perquè la gent la veja. Que algú dirà, a mi és que no m'han cridat de la tele. Ja te cridaran! No sigues pesat. Ja te cridaran. O no. No, però hem de fer força perquè, a més, s'estan fent uns programes molt bons. S'estan fent uns programes molt bons. Altres no, té igual. És la nostra tele i hem de cuidar-la. Estem ací al Teatre Principal de València, però hi ha molts espais on se fa teatre i dansa. Tenim cases de cultura, tenim auditoris, tenim associacions. Clar, no podem estar en tots els llocs fent-ho en directe. Espérate, no podem o sí? Cameraman, vine un segon. Vos espereu? Jo torno de seguida. Vine. Ves en compte no caigues? Estàs assegurat? Vine. Estem en directe quan són les 12:05. Jo tarde no res. Vine a mi. Vine. Anem a veure on s'està fent teatre ara mateix. Hola, què tal? Anem a Pinós. I ràpid.
David, que estic presentant una gala en directe i tinc molta pressa. I quina gala és això? Els Premis de les Arts Escèniques de l'Institut Valencià de Cultura. A mi no m'han donat mai un premi. Mala sort. I mira que conduís bé. Pots arrencar que tinc pressa? Marchando al Pinós. Estem en Pinós. Anem a visitar el grup de teatre Taules, el grup de teatre amateur més antic de la Comunitat Valenciana. El teatre amateur és meravellós. Venga, vamos a ver, orden y concierto, una. Pues déjalo. Primero el vestuario, pero déjate, no me estás volviendo loco, Victoria. Pero vamos a ver. Ese es Fresco, el director. Què passa? Què tal? Anem a la UGI, a la Universitat de Castelló. Una festa universitària? No, a l'aula de teatre de la Universitat de Castelló. Una fiesta universitària? No, al teatre. Una fiesta universitària? Sí, una festa universitària. ¡Juja! Bombas. ¿Qué pasa? No, nada. Así me gusta a mí. Este impressionant teatre pertany a la Universitat Jaume I de Castelló, un teatre amb programació estable que té 11.000 espectadors a l'any. No toques, que ho trencaràs. Anem al Teatre Thalia de València. Suposo que en 40 anys de professió sabràs on està, no? Més de 40 anys, però en representa 35. He anat moltes vegades, però no tantes com voldria. Tira-li, Martí. Vinga. Què? Encén el cotxe? Quin cotxe? El botó. Pren el botó. Pren el botó. Botó. I mira el Nelo. Estem al Teatre Thalia de València, un dels teatres més antics, i estem veient com estan assajant la companyia. El director està pegant-li una... Un buen plato de sardinas. Hola, Tortosa. Hola. Tu què fas així? No, que estava veient com assagen, però... No pots estar així. I si vaig per darrere, vaig per darrere. Ni per davant, ni per darrere. Fora! Pero es más, ahora con más volumen sobre sardinas. Hola, què tal? Bé. Anem a Russafa. A Russafa? A Russafa, sí. Russafa no se pot aparcar. I què fem? Improvisem. Estem a la seu de Russafa Escènica, un festival que ja porta 8 anys sent un èxit. El director del festival? Ai. Això? Soc actor i busco treball. Ja. Director del festival, per què pensa que un festival com Russafa Escènica és fonamental per a la ciutat de València? Llámalo festivalito. Ja. Russafa Escènica. Però tu també sóc autor. Hola, què tal? On anem? Anem a Vila-real. Bon equip. No m'agrada molt el groc, però... Encara que anem al teatre, eh? Ah, jo he actuat allí. Ah, sí? Sí. Eres actor? Sí, encara que ara em dediqui a altra cosa. Una altra cosa pareguda. Pareguda. És molt difícil viure de ser actor. De no ser que siguis famós o que hagis gravat una pel·lícula amb Almodóvar. Bé. Estem al Teatre Auditori de Vila-real, una de les localitats de Castelló que més tradició teatral tenen. I he quedat amb... Home, Tomàs! Hombre, Rafa. Baixes? Tomàs Ibáñez, programador del Teatre de Vila-real, director de visitants, codirector del Festival Tercera Setmana, expresident de la Betit i president de Patada. Patea, artes de calla sociales. Ah, això. Tenint tants càrrecs, Tomàs, en què penses? Te ho dic o t'ho conte? Què tal? Què tal? Anem al Clan Cabaret d'Alacant. Ràpid, que estic gravant una gala en directe per a Apunt. Per a què? Apunt, la nova televisió valenciana. No em sona. Lo que era Canal 9. Ah, vale. I és en directe. És molt estressant fer un programa en directe. Ara ja se m'ha tornat a parar. Però és molt estressant. No, jo mai faria un programa en directe. Estem al Clan Cabaret d'Alacant. Gracias por este homenaje a mí. Cristina Fenollar, gran dama de la escena valenciana. Estoy tan emocionada, de verdad. Y no estoy allí porque tengo muchas cosas que hacer. Cristina, volvíem parlar en Xavi Castillo, ¿eh? Allá, pues esto. Y yo os lo agradezco tanto. Tanto, estoy tan emocionada que, por otro lado, ya era hora. Señor, claro, yo Cristina Fenollar. ya no puedo. Cristina. Al Teatre Principal de València.
gràcies. No s'ha anat ningú, no? Quina manera de córrer, nene. Bé, m'he trobat en el hall a Francis Montesinos, a Reyes Martí i a Ramon Ródenas. Que la veritat és que no sé què fèieu en el hall. Però, ja que esteu, m'acompanyeu? Hem de donar 3 premis. Millor vestuari, millor il·luminació i millor escenografia. I qui millor que Francis Montesinos, l'home que porta més de 30 anys al capdavant de la moda espanyola? Francis, espera. Reyes Martí, la primera dona que ha aconseguit il·luminar tota València en la nit del foc. I Ramon, què fas així? Ramon Ródenas és un dels joves actors valencià amb més projecció. Recentment ha estat anomenat vicepresident de l'Associació d'Actors i Actrius Professionals Valencians. Vicepresident, que és més que president. Ell està sent a casa. Agarra lo que vulguis de la nevera. Bé, bona nit. A mi em toca entregar el Premi a Millor Escenografia. I bé, per als actors i actrius l'escenografia és l'espai i la realitat on habiten els nostres personatges. Així que per a mi és un plaer lliurar aquest premi en homenatge a tots els creadors i creadores que amb les seues mans creen estos espais on la realitat ens convida a somiar. Així que sense més dilació... Els nominats a la millor escenografia són Jaume Policarpo per La Celestina, Los Reyes del Mambo per L'Alegria està a dins i Luis Crespo per Els Nostres. I el premi és per a Luis Crespo per Els Nostres. Esto es, ¿no? Buenas noches. Bueno, ahora nos toca el turno a los que no somos de la palabra y vamos a hablar rarito. Los de artes plásticas. Lo voy a hacer breve. Estábamos hablando en la mesa que tenemos 8 años de discursos acumulados, por lo que vemos. Esto se eterniza. Bueno, yo quiero agradecer y compartir quiero agradecer a mi mujer que me soporta, a toda la gente que me soporta, mis padres, mi mujer y mi hijo, que lo habéis visto en muchos palcos por aquí soportándome y odiándome. Y quiero agradecer también a 2 personas en especial por este montaje. La primera es Eva Zapico, que es la directora de Els Nostres, que está allí. Un verdadero placer trabajar con ella. La manera en que respeta, la manera en que crea, me parece una de las personas más capacitadas que tenemos en el teatro ahora. Y la otra persona es Susa Martínez, sastra de esta casa. Y sin la que yo no hubiera podido desdoblarme para todo. Y quiero compartirlo con los Reyes del Mambo, con Jaume, con Blanca Añón, que no está aquí, pero también tendría que haber estado nominada, con Mireia Vila, con toda la gente que en estos 8 años nos hemos ido quedando por el camino y que la buena noticia es que a partir de ahora volveremos a tener premios y volveremos a salir aquí a cogerlos y los compartiremos entre todos. Y con los técnicos de esta casa, con todos ellos, con los maquinistas, los de luces,
los de sonido. Sí. A mí me dieron este premio en la última edición, en 2010. Era una chapa troquelada cortada. Yo, como la mayoría sabéis, no soy de Valencia. Ya llevo más años viviendo aquí. Yo me siento de aquí, no de ninguna otra parte. Pero, bueno, yo vine, me integré, me sentí acogido, me sentí amado por esta ciudad. Me saqué mi michá y me dieron mi premio en valenciano mal escrito. Y esto fue una cosa muy dolorosa en aquel momento para mí, tener un premio feo, perderme la esculturita de Boix y que estuviera encima mal escrita. Creo que las cosas están cambiando y siempre estamos hablando qué bien va todo ahora, cómo se nota el cambio, parece que hay más dinero, se ha pasado la crisis, pero yo me acuerdo de la gente que ha estado aquí cuando caían chuzos de punta, haciendo el mejor teatro que han podido, faltos de personal y luchando para hacer su profesión como Dios manda. Todos los técnicos de esta casa lo comparto con ellos. Y ya me voy. La gente de producción también. Bueno. Quan em van proposar el repte de fer la darrera nit del foc, vaig sentir una gran satisfacció i una gran responsabilitat, doncs era la primera dona que rebia tal encàrrec. Un altre gran repte és estar jo així, que no és el meu hàbit natural, però bueno, ho vaig acceptar perquè m'agraden molt els reptes, conforme podeu comprovar. En seguida me vaig ficar a dissenyar com seria l'espectacle i una cosa la tenia clara, que tenia que il·luminar el cel de València, amb mils de colors i palmeres, fent quadres efímers, perquè això és el que som els coeters, som artistes efímers. Potser també al món del teatre fan falta més dones que puguen aportar la seva sensibilitat als espectacles, als espectacles tècnics com ara d'il·luminació. Els nominats enguany a la millor il·luminació són Mingo Albir per Cuzco, Ximo Roig per La Guerra dels Mons 2.0 i Juanjo Llorens per Pi. Ho faig una miqueta més. Pum, primer avís. Al meu sector, jo. Pum, segon avís. I pum, el premi TES per a Juanjo Llorens per Pi. Bueno, buenas noches a todos. Muchísimas gracias al jurado, muchísimas gracias a Culturarts por volver a retomar estos premios. Creo que ahora os entiendo a toda la gente que estáis en el escenario cuando pues, decís esta luz me molesta, esta luz no me deja ver. Bueno, es bastante incómodo para nosotros, que siempre solemos estar escondidos, ¿sabes? Pues bueno, estar ahí tan presentes en una gala como esta, ¿no? Porque somos incapaces de hacer algo que no sabemos. Bueno, este premio lo quiero compartir con Mingo y con Chimo, pero sobre todo con Asus Noales, que es la persona de Otra Danza que se está partiendo la vida, ¿sabes?, por mantener una compañía estable de danza en una ciudad como Elche, que es bastante complicado. Creo que mantener una compañía de teatro creo que ya es bastante complicado. Mantener una compañía de danza todavía es más peligroso, ¿sabes? Porque te siguen mirando mal, ¿no? Y además este espectáculo, un espectáculo de danza para niños, que creo que es el primer grano de toda esta cadena para que la gente empiece a tener un poquito de cultura y sean capaces de, en un futuro, seguir yendo al teatro. La gran labor del Teatro Escalante, que ahora mismo son los nómadas que están dando vueltas por todos lados, por favor, arreglen la situación. El Teatro Escalante es un teatro maravilloso donde he tenido la oportunidad de trabajar
y creo que se tiene que tomar una solución. Se tiene que tomar una solución a esto. Y bueno, y muchísimas gracias a todos. Y bueno, una anécdota. Mi mote en el colegio era Pi y he ganado con este espectáculo que se llama Pi. Muchas gracias. Hola, bona nit. Primer que tot, m'agradaria agrair el tornar a esta casa, a este lloc i a estos premis que tant a tots els valencians ens han donat. Gràcies i bona nit. Per a mi, el vestir és una segon pell. El meu treball és creativitat, emoció i molt d'ofici. I així són els creatius i els nominats al millor vestuari. Joan Miguel Reig per Murer. Pascal Peris per Amèlia. I Pascal Peris per el Xuquell a Naima. I el premi és per Pasqual Peris per Amàlia. Bueno, moltes gràcies, moltíssimes gràcies per aquest premi. A mi m'agradaria, primer que res, agrair a Marea Danza perquè pense que el crear un espectacle de dansa espanyola pensant en totes les dones i a partir d'ahir crear un món, un univers tan particular com el que elles han creat, crec que és meravellós i és meravellós també que totes les dones volen. Per això mateix, moltíssimes gràcies a vosaltres per confiar en mi. M'agradaria dedicar el premi i agrair moltíssim a tota la gent del taller. No sabeu com cusen, com treballen i la dedicació i l'amor que li posen. A Deixa, a Ignacio, a Carmen, a tots els que m'acompanyen al taller, el premi és d'ells també. I també a tota la meva família, que crec que estaven en sopar de sobaquillo, veient el tio a veure si li donaven el premi o no, doncs bueno, espero que l'espera hagi sigut bona. I també volia dedicar-li, com no, als meus amics que estan sempre, als que no estan i als que estan unes hores només. Moltes gràcies a tots. Em dic Nacho Diago. Jo sóc Rubén Aparici. I som Max. Vos proposem un repte. Deixeu-vos portar per la màgia. Viatjarem junts per un territori al·lucinant a l'encontre de gent meravellosa. Demostrant que en esta terra, quan es tracta d'il·lusió, tots podem ser magnífics. Rubén Aparici. Nacho Diago. Molt bona nit. El principal. La veritat és que ens fa molta il·lusió estar esta nit així. Últimament estem fent màgia al carrer, a la televisió, però el nostre hàbitat natural és el teatre i ens fa molta il·lusió de veritat estar esta nit així. Estem pagadíssims i per a demostrar-ho anem a fer una xicoteta demostració del que fem, no, Nacho? Jo no he vingut preparat. Com que no he vingut preparat? No m'ho esperava. Jo sí, t'ha dut una baralla per a tu, Nacho. Gràcies. Sí, te vaig a preguntar una carta també per a que te la diguen. Espera una coseta. Abans de començar, és que vull que se'n recordeu que esta baralla que la tinc a la vista abans de començar. Abans de començar. És el dia dels nominats... Irene, no? És? Sí? Abans de res, no tenim res a paraular, no hem decidit res abans, no hem parlat, veritat que no? No? Mira, em vas a dir una carta de la baralla de pòquer. Espera. Que la baralla està abans de començar. Abans de començar. De la baralla de pòquer, si dius la sota de bastos, Nacho està fotut.
Al micro, com una bona professional escènica. Doncs el 3 de Corazoni. 3 de cors. 3 de cors. Bueno, hi ha una cosa que la gent ens diu moltes vegades és vosaltres feu trucs de càmera en el programa? La resposta és no, la veritat és que no. Però avui anem a fer un experiment, perquè no anem a fer un truc de càmera, sinó un truc en un càmera. Així que, Toni, vine per ací. És Toni, un aplaudiment per a ell. Què tal? Mireu, jo tinc ací una baralla de cartes i vaig a buscar... Quin has dit, el? 3 de? 3 de cors, per a que la busque. Esta d'ací, no? Esta d'ací és el 3 de cors, espera. Esta d'ací, se'n recordem, no? 3 de cors. La vaig a deixar així, fora. I he dit que era en esta baralla i no en una altra, perquè esta baralla té un dibuix. Té el dibuix d'un mag, en el seu barret, està en un teatre, val? Té un dibuix esta carta i esta també. Totes les cartes tenen un dibuix. Vaig a tractar de que este mag es lleva el barret. ¡Qué chulo! Que busque dins del barret. Que traga una carta. I el que seria impossible és que fora exactament el 3 de cors. ¡Era la teva carta, Irene! Nacho Diago, senyors i senyors. Moltes gràcies. La veritat és que ens agrada pensar que l'escenari és un lloc màgic, un lloc ple d'il·lusions i que de vegades fa falta una miqueta de màgia per a sobreviure en una professió com aquesta. I volem com agrair, volem com dignificar a la gent que es dedica a aquesta professió i a més ho fa en molta qualitat, com és el cas del nostre Premi d'Honor d'enguany. Per a entregar el premi vull demanar la presència de la vicepresidenta del Consell de la Generalitat Valenciana, Mònica Oltra. Quan encara no havia nascut una gran part de la nostra actual professió escènica valenciana, Manuel Molins ja havia fet coses tan importants com la creació del grup 49 de teatre independent, proposant textos on reivindicava la història del poble valencià i un nou llenguatge teatral. Recentment, l'Institut Valencià de Cultura i la companyia Teatre Micalet li han posat en escena la coproducció Hamlet Canalla. I en uns dies s'estrenarà també la seva versió de l'obra de Txékhov, El jardí dels cirerers. Entre una data i una altra, i encara en plena activitat, Manuel Molins ha publicat i representat més de 30 obres originals, ha rebut més de 20 diferents i importants premis i la seva obra ha sigut objecte de congressos i simposis específics organitzats per diverses universitats del nostre àmbit lingüístic. En reconeixement a tota aquesta trajectòria i tot desitjant que el seu currículum seguisca augmentant el teatre valencià, la Generalitat Valenciana atorga el Premi d'Honor 2018 dels Premis de les Arts Escèniques Valencianes a Manuel Molins.
Bona nit. Sempre he dit, perdoneu que estic una miqueta constipat, que la paraula que més m'estime del diccionari, de tots els diccionaris, és gràcies. Perquè és una paraula que expressa, entre altres coses, la gratuïtat radical de la vida i l'amor, de l'art i l'amistat. Gràcies, doncs, als que han decidit atorgar-me aquest premi i a l'Institut Valencià de Cultura que rep amb tot d'honor i humilitat. I gràcies a tota la meva meravellosa família i a tantes i tants d'amics i amigues extraordinaris, sense el caliu dels quals no seria ara ací. I gràcies encara als suposats enemics que amb les seues crítiques també contribueixen a millorar el meu treball, sempre al servei dels valencians i del teatre valencià. Quan veig que premien algú per la seva trajectòria, sempre em pregunte què significa això? La trajectòria mira al passat o al futur? Des del meu punt de vista, la trajectòria no pot